Netflix and chill. Molt semau al lavabo aquest. Mira la meva tu. A veure, és submergible? Mira mi conductor. Bon dia, penya. Mireu, ens han portat amb aquest bus i ens han parat al mig de l'A2 per pujar-nos. Mireu aquesta locura, vale? Hola! Nosaltres estem aquí i aquí hi ha... Mireu el bus. És tot de cabines. Bona nit! Quina locura! Mireu això, Aquí... Estiradetes, com a reines. Netflix and chill. Molt semau al lavabo aquest. Fes una gravada ràpida. Yeee! Al lavabo. Mireu la full experience del bus, vale? Panoràmica. Això és un passadís. Que no et veig, ara. Això és un passadís. Que fort, loco. Huele a viejo. Huele a viejo i a chetos. Bon dia, penya. Ahir vam pujar fins al nord de Vietnam i avui anem a fer el loop, que és com un tour en moto de 3 dies per les muntanyes del nord. I res, a veure què tal. Amb moltes ganes, molt cagada, però amb moltes ganes i a tope. Vale, primera parada, primer spot. Us ensenyo la meva moto. És la més xula. Mira la meva moto. To vintage. Les altres són scooters, vale? La millor moto. I aquest és el primer spot que parem. Hem estat 10 minuts, literal. I mireu això. Primer spot. Segona parada. Jo estic així. Està feina, mireu. Full experience. La comida d'avui. Wow. Doncs d'això per què? No, això és pepino. I això està fet. Arròs. Oh, arròs per avorrir, Portem bastant ja recorregut, el meu conductor és el millor, però mireu això, he pujat tot això, impressionant. S'està colant de tothom aquest home, Aquest home és el que ens fa, és el meu conductor i t'alitjo perquè hi hagi un ordre. Foto! Mireu quines muntanyes, quines rocotes. Impressionant. Hem arribat, fa molt fred, la veritat. I, bueno, fa fred perquè no estem acostumades, perquè veníem de Tailàndia, de les illes, que feia una calor que flipes. Llavors aquí fa fred. I res, estem al hostel, mireu el hostel. Al mig de la muntanya. I aquí tenim les moticos. Aquí suposo que menjarem. Estem rebentats. El meu rellotge, vale, tinc un rellotge d'aquests intel·ligents que compten les passes, i avui l'únic que hem fet és anar amb moto, però no sé per què em compta que he fet 15.000 passes, perfecte. A veure, la nostra habitació és aquesta, que és compartida. Que a sobre demà el nostre grup s'ajunta gent, i són uns abueletes. Demà s'ajunten 3 abueletes, que divertit, que estan aquí parlant amb nosaltres. Aquesta és la nostra habitació. Bueno, ens picaran més mosquits que una droga. I aquí dormim la tia i jo, aquesta tia guapa, dormim aquí. Segon dia amb la motorista, go! Mireu això, Aquí, no sé si es veu, però hi ha una bandera, i això simbolitza, bueno, no, que és Vietnam i allò és Xina.
impressionant. Dia jo Xina, Vietnam. Xina, Vietnam. Xina, Vietnam. Us heu enterat? Molt bé. Xina, Vietnam. Xina, Vietnam. Vietnam i Xina. No, aquesta no. Xina no es veu ara perquè està amb els núvols. Pues no Xina. Passen per tot el mig del vídeo, gràcies. Ahí. You need to be 19 to get a 100cc in the UK. I know. Like a car? Yeah. I bought photos for the rest of the day. Ja ens acaben de dir que avui pugem allà a dalt, a aquella muntanya. Com en surti un lagarto d'aquests per aquí. Aquí no hi ha lagartos. Un caimán. Tenim el... Sí? Sí, Sí, però a Tailàndia també. A tot arreu de la selva. Bueno, molt xulo, Com si següent vas dir sí. Està fria, Està freda. Es pot mullar la càmera? No. A veure, és submergible? El grau a baix? Una cova, estem entrant a una cova. És que fa moltes. Ai, ara ens pararem allà. Mira allò que fa bombolles, veus? Mireu això on estem. Estem a la muntanya aquella que hem vist abans. Però és que hem pujat per un caminet que era tamany de... Valdi, obre les cames. El camí. Així. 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 I és molt... Que optimista, I a vegades així. I a sobre passaven motos per Doble l'altre... direcció. Sí, passaven motos per l'altre costat. Espectacular, espectacular. Oh, que hi ha una al mig. Lídia, hi ha una al mig. Sí. Ah, és que el darrere hi ha una altra. Què et passa, tu? És que t'han passat el curt pel nas, tio. Sí, porten el septum aquí. Que heavy. No, però té com un altre fil. Mira mi conductor. Segon dia, finish. Estem en un poble. A veure. Un poble. Mira, aquí teniu patos. Pato mareau, Pato mareau. Ara a descansar, bueno, a sopar, a descansar, ens farem unes birretes i a sobar-la. Molt bon dia, un dia molt guai, però molt cansada. Are you ready? Yeah! Are you ready? Yeah! Hai ba go! Hai bango! Hai ba go! Hai bango! Hai ba uống! Hai ba uống! Cheers! Adentro. Licor d'arròs. Catalan song in Vietnam. La cançó, que coneguin la música catalana. Mireu, estava comprovant que no ens deixéssim res i em deixava l'antifàs. Bon dia, penya. Tercer dia de loop. Tercer i últim. Vamos. Primera parada. Espectacular. Hello! Mira, és que venim d'aquí baix, És impressionant, Aquesta carretera és la pitjor carretera que hem passat. Però bueno. No és la de l'esquerra, és la de la dreta. Sí. Sí, la carretera. El riu és la carretera.
El menjar d'avui... El real loop és això. Mireu. No he vist tantes motos concentrades. Mira, aquests podríem ser nosaltres si fóssim nosaltres. Netflix and chill. Molt ser mau el lavabo aquest.